Ha estat una entrada triomfal i prou celebrada, tot i tractar-se d'un candidat que a principis d'any tenia un 5% d'intenció de vot en les enquestes. Luis Guillermo Solís és historiador i un tècnic de la diplomàcia que havia participat com a tal en governs anteriors, però es va desmarcar fa 8 anys del Partit d'Alliberament Nacional, sovint al poder i farcit de casos de corrupció, i es va passar a Acció Ciutadana. Ha guanyat la segona volta amb un 78% dels vots i una abstenció rècord, després que el seu rival es retirés del pols electoral. Mi elección marca el advenimiento de nuevas actitudes, nuevas convocatorias, nuevos conceptos y nuevas formas de ejercer las labores del gobierno. El rumb de Costa Rica estava a la deriva els últims anys. Corrupció política en els principals partits, augment de la criminalitat i el narcotràfic, sorgiment de grups paramilitars a la frontera que trencaven l'històric pacifisme del país. Les xifres macroeconòmiques i de desenvolupament social continuen sent les més altes de l'Amèrica Llatina, però el mite del paradís habitat per gent feliç s'ha trencat definitivament. Solís no vol canviar el país, sinó recuperar uns valors en la gestió que havien fet de Costa Rica una excepció en transparència i proximitat al ciutadà. I estarà obligat perquè governa amb un Parlament dividit entre 9 partits. No podrà, per exemple, canviar la llei antiavortament per permetre'l en els casos de violació, com voldria. Haurà de negociar i resignar-se.